projecte QM és un projecte del que es tracta és de que els nens i nenes formin una cooperativa. Aquest seria l'objectiu final, potser, no? Però l'objectiu real segurament és que els nens aprenguin a col·laborar, aprenguin certs valors del treball en equip, que aprenguin que hi ha maneres d'aconseguir objectius de forma col·laborativa i de forma conjunta, no? El que m'ha agradat de la cooperativa és que tots fem totes les coses junts, ningú mana sobre una altra persona i que totes les coses es fan sobre votacions. El projecte QM és un projecte que engloba els 4 pilars més importants de l'educació, que són la creativitat, la capacitat comunicativa, la capacitat de cooperació i la part crítica. I creiem que és un tipus de projecte que fomenta la millora d'aquestes 4 vessants. El que em va agradar més va ser quan a les assemblees decidíem si volíem posar en pràctica una decisió o una idea, perquè et senties que podies opinar i que aquestes idees que deies eren importants. El que aporta, primer de tot, per mi molt important, és que els nens i nenes aprenguin a respectar les opinions dels altres. Això vol dir a cedir moltes vegades. Aprenguin a cedir, aprenguin a expressar-se educadament i a defensar la seva opinió i a arribar a acords. Al projecte QM hi ha diferents agents dels que estan implicats, no? Els principals i els protagonistes són els nens i nenes de les escoles, de les classes participants. Després està l'escola en si, està l'Ajuntament, que sempre ens dona un cop de mà i ens fa de guia, igual que la Diputació. I després també hi ha un agent molt important, un protagonista molt important, que és les persones a les que van destinades als beneficis del projecte que hagin fet els nens i nenes. Acostumen a ser ONGs, en el nostre cas ens van deixar triar entre diferents organitzacions del poble, que ho van triar els nens a partir d'una presentació que se'ls hi va fer, i llavors també és molt interessant perquè dona l'oportunitat de que els nens coneixin aquest teixit associatiu del poble i que puguin tenir els seus criteris a l'hora de triar a on aniran destinats aquests beneficis que treuen del seu treball cooperatiu. Nosaltres vam fer un estudi de mercats, vam anar pel carrer amb una fulla on posaven tots els noms de tots els productes que anaven venent, preguntàvem quin agafarien, quin comprarien, no? I ens anaven dient, anaven posant ratlletes i al final de tota la classe el que més ratlletes havia tingut doncs serien les que es vendrien. Nosaltres vam veure un alumnat molt implicat amb l'objectiu que aquells beneficis anaven a parar a una entitat social que anaven a ajudar, que formaven part de la societat per poder ajudar. I això crec que de veritat emociona, que es va poder transmetre aquests valors. Doncs a mi el que més m'ha sorprès a l'hora de veure com realitzaven els productes ha estat veure com algun dels nens que teníem a la classe s'ha involucrat moltíssim a l'hora de fer segons quins productes i veure també les habilitats que tenen alguns d'ells per segons quines coses, no? Que en el dia a dia no te n'adones, no, de lo creatius que també poden arribar a ser alguns d'ells i alguns que no destaquen algunes cosetes, en el projecte s'han involucrat moltíssim i amb moltes coses gràcies a ells el projecte ha pogut sortir endavant. El projecte s'emmarca en una estratègia global al municipi d'impuls de l'economia social i solidària des del convenciment que és amb els nens i les nenes que hem d'iniciar aquests processos de canvi profund, canvi de valors, del sentit del bé comú i del compromís amb la comunitat. Els nens el que més han tret d'haver fet aquest projecte és, per una banda, veure que la seva feina, la seva aportació, el seu esforç pot tenir una conseqüència i pot tenir uns resultats que van més enllà de lo purament acadèmic, no? Després també han vist que ells poden aportar, que ells poden fer coses pels demés
i que està a les seves mans, no? Que tenen un poder de canvi, i això a mi em sembla molt interessant, sobretot pensant en el futur de la nostra societat, que està a les seves mans. A mi el que més m'ha agradat del projecte és quan fèiem les assemblees, perquè allà ho parlàvem tot, fèiem coses en equips i allà ens ho passàvem bé i a la vegada treballàvem. El que hem après com a classe, jo crec que si treballem junts és molt millor i fem les coses més ràpid. Com a grup hem après a posar-nos d'acord perquè des de sempre hem tingut moltes dificultats, però després d'això crec que ara ja estem una mica més acostumats a posar-nos d'acord. I personalment crec que hem après a fer les coses per nosaltres mateixos. La veritat és que l'emoció de ser com una cooperativa i poder-ho fer des de tan petits és una emoció molt guai, molt xula. Hola, nois i noies. Des de Globus pels Valents us volem agrair que per segon any consecutiu ens hagueu fet destinataris del que recollíeu amb el vostre projecte QM. Des de Globus pels Valents, moltíssimes gràcies. De veritat, moltíssimes gràcies. Amb això el que feu és donar un impuls per fer un món millor per vosaltres i per nosaltres. Moltes gràcies.